El jutge instructor del cas Palma-Arena assegura que l'expresident balear Jaume Matas va desviar 41 milions d'euros sense justificar per enriquir el seu patrimoni per finançar la campanya del PP. Així ho conclou en la interlocutòria, un document de 147 pàgines en les que el jutge considera que algunes de les respostes que va donar Matas són un disbarat o una burla. Concretament, diu que és clar que Matas ha vingut a burlar-se dels simples mortals. El jutge assegura que en les 16 hores que va durar en total la declaració va invertir més temps en formular les preguntes que en el desenvolupament de les respostes i que, en general, les respostes van brillar per la seva absència. De fet, diu que mentre li prenia declaració, Matas va esgotar el dret a manifestar que no tenia res a dir o bé responia que el seu càrrec no el permetia entrar en minúcies de les que responsabilitzava els comandaments inferiors, tot i que sense atrevir-se a pronunciar els seus noms, segons diu el jutge, per por a la reacció d'aquests suposats implicats. El jutge imputa a Matas finalment 12 delictes, 7 de malversació de diner públic, un de falsificació de documents oficials, un de prevaricació administrativa, un de frau, un de delicte electoral i un altre de blanqueig de capital. A més, fins al judici li ha imposat presó provisional sota una fiança de 3 milions d'euros, tal com sol·licitava la Fiscalia Anticorrupció.